Estic convençut que Ràdio Estel i Catalunya Cristiana són dos mitjans de comunicació, d'opinió, d'informació, que han contribuït molt a la construcció de Catalunya aquests darrers anys. Per tant, aquests aniversaris són un motiu per donar gràcies a Déu de tot el que hem viscut, de coneixences, de relacions humanes, per totes les ocasions que hem tingut de comunicació de l'Església amb la resta de la societat. I fa 20 anys que estic en aquesta casa, des del primer dia, i si alguna cosa hagués de destacar és el caire familiar, la meva segona família que he fet aquí en aquesta casa. Per mi és més que un lloc de feina, per tot, perquè hi ha gent que la conec fa 19 anys i hem compartit moltes coses. Sobretot des del primer dia que vaig venir, que va ser fa 7 anys, un ambient molt actiu i sobretot superproper, cosa que m'agradaria molt que també es notés i es palpés en aquest sopar tan especial. És que per mi han estat com una segona universitat, amb tot el que he après i sobretot dels companys, de tot l'equip humà i tècnic que formem part d'aquesta casa i que intentem cada dia us puguem informar i també entretenir amb tot el que puguem. Molt content de tota aquesta trajectòria diversa, variada, amb molta gent de molts tipus que ha conviscut amb nosaltres, però sempre amb l'amistat i amb el somriure que, malgrat els problemes i les dificultats, tots hem tingut. Crec que és possible, malgrat totes les dificultats, de fer un tipus de ràdio d'església diferent del que estem acostumats a sentir en altres bandes. I per això poso el meu granet de sorra. La selecció musical de Ràdio Estel és una música molt tranquil·la, amb un missatge humà, cristià, que puguis estar treballant, que puguis estar estudiant tranquil·lament i que de fons s'escolti l'emissora. La veritat és que és un plaer per l'equip de gent que formem part d'aquesta gran casa, però també per la meva tasca professional he tingut la sort de conèixer gent increïble, amb testimonis impressionants, que la veritat és que ens agrada molt de poder comunicar. Esdeveniments, la possibilitat de cobrir la vida de l'Església en el dia a dia i també l'ambient de treball, que és molt maco, és com una gran família, ens sentim entre tots molt bé, molt a gust, compartim tot gairebé, no? I val molt la pena donar suport a Ràdio Estel per la nit que es farà el 27 de novembre, perquè fem una bona tasca, la gent s'ho curra molt i vaja, ojalà que hi hagi molta gent aquell dia. Llavors, us animem a que vingueu. És un moment que creiem que és un punt de trobada molt important perquè, a part dels subscriptors, és una trobada que va molt més enllà, a nivell cultural, a nivell eclesial, a nivell de tots els àmbits de la societat catalana. I per nosaltres ens fa molta il·lusió que sigui aquest tercer any perquè celebrem el 20è aniversari de Ràdio Estel i els 35 de Catalunya Cristiana. Per això heu d'estar a les 20:35 en el fòrum.